La caputxeta vermella. Camina la caputxeta tot gronxant el cabasset, mentre el llop, quina espieta, l'espera fent-se el distret. Tot melindrós li demana a la caputxeta on vas. Ella li respon confiada, a casa l'àvia, a berenar. Si el bosc has de travessar, fem una cursa tots dos. Qui arribi abans guanyarà, ben segur que seré jo. El llop surt com un coet, agafa el camí més curt. Salta àgil un puntet i arriba en un minut. Troba l'àvia endormiscada al llit fent la migdiada i amb una mossegada ja se l'ha ben empassada. Hola, avui us volia comentar aquest llibre que es diu La caputxeta vermella. M'ha cridat l'atenció perquè és una novetat del mes de març i m'han agradat molt les il·lustracions i per això us el volia comentar. És una adaptació de la Montse Ginesta i els dibuixos són de la Mercè Galí. El trobareu publicat a la col·lecció Contes Clàssics de Publicacions de l'Abadia de Montserrat. Tal com diu al darrere la contraportada del llibre, què podem destacar d'aquest llibre? Doncs podem destacar una miqueta que és un llibre per primers lectors, amb lletra de pal, i que a més poden llegir-lo els que no són lectors perquè amb les il·lustracions es segueix la història molt fàcilment. El text és curt i és rimat i a més així podem treballar la memòria tant a casa com a l'escola si el volem treballar a classe. I els dibuixos, que són amb un toc d'humor, doncs faciliten molt la comprensió lectora. Les autores, la Montse Ginesta i la Mercè Galí, són il·lustradores habituals de la literatura infantil. En aquest cas, però, qui ha fet els dibuixos, qui ha il·lustrat és la Mercè Galí. Què m'ha agradat especialment de la història del conte? Doncs, com veureu, tenim el text rimat sempre a l'esquerra i després a la dreta la il·lustració que acompanya molt bé el text. Podríem seguir la història només amb la il·lustració i són unes il·lustracions amb traços negres molt modernes i amb tocs de vermell i verd i a més tenen petits raconets d'humor o gags d'humor que encara fan més divertida la història i que ens podem entretenir buscant-los i llegint-los. A més, m'agradaria comentar que al final de la història és la història clàssica de la caputxeta vermella, de Perrault, però l'autora el fa derivar cap a la història de les 7 cabretes, on el llop, que agafa una indigestió per menjar molt, doncs se'n va beure aigua a la font i és el caçador que finalment extreu de la panxa del llop, quan està endormiscat, la caputxeta i la seva àvia. Doncs res més, és un conte que m'ha agradat molt, que és molt entretingut, que està molt bé el que són les il·lustracions i espero que us agradi i que passeu una bona lectura.